Futsal Aliança Mataró 4, Manresa Futbol Sala 2. Partit entre el segon i el tercer classificat. Hi ha un partit molt clàssic de la categoria entre dos rivals que sempre estan lluitant per la zona alta i sempre són partit amb moltíssima intensitat i molta rivalitat. La veritat que el partit va estar molt igualat a la primera part amb l'1-1. Els porters doncs, van fer diverses intervencions de mèrit per evitar que hi hagués més gols. A la segona part, si és cert que en la primera rotació molt ràpid nosaltres ja vam fer un golaç de banda, el Joel amb un xut espectacular per l'escaire, el 2-1, això ens va alliberar una mica i a partir d'aquí van venir els millors minuts nostres i després es van culminar una mica amb el 3-1 del Pano, que això ja ens va donar molta tranquil·litat. Ells van arriscar en porter jugador i a les primeres accions del Barco va marcar porteria avui del 4-1 i en els darrers instants ells van fer el 4-2. Tres punts importantíssims per consolidar-nos a la segona posició i després de la derrota del Natació Sabadell doncs ens aproximem solament a 3 punts del líder. Setmana vinent a Esplugues a per 3 punts importantíssims i a intentar assolir la 7a victòria consecutiva.